Molt bon dia a totes i a tots. Anem avui a commemorar la festivitat, o la data, millor dit, de l'11 de març, que en Carcaixent coneguem com la festa de l'autogovern. En primer lloc, anem a celebrar un plenari extraordinari. A aquest plenari hi ha que excusar la no-honestitat per diferents motius. Sara Diert, Laura Ruiz i Vicent Lluís Roca, la resta de regidors i regidores estem així. I conforme he dit, en primer lloc anem a fer el plenari extraordinari. I tot seguit, quan s'acabe, serà un acte commemoratiu en el que comptarem amb una exposició per part del professor Vicent Garés, ciutadà nascut a Alzira, però resident a Carcaixent en aquests moments. Ja sense més, comencem el plenari i té la paraula la secretària en funcions d'avui, que és Begoña Calvo. Begoña, quan vulguis. Commemoració del 447è aniversari de la fita històrica de l'11 de març de 1576, data de la concessió del privilegi d'universitat a Carcaixent. Des de l'any 2001 es commemora l'inici del procés d'independència de Carcaixent respecte d'Alzira amb la celebració de la que coneguem com a Festa de l'Autogovern de l'11 de març. La festa se commemora normalment el diumenge més proper a la data històrica de l'11 de març amb la celebració d'una sessió plenària extraordinària de caràcter institucional en l'auditori i amb la celebració, tot seguit, a la finalització de la sessió plenària d'un acte públic institucional i formal al qual es tracta i es desenrotlla específicament algun assumpte d'interès general per al conjunt del municipi. El ple de l'Ajuntament, per unanimitat, en sessió plenària, va acordar: primer, commemorar la data històrica de l'11 de març de 1576 en l'ocasió de complir-se enguany el 447è aniversari de la concessió a Carcaixent del privilegi d'universitat i, amb ell, de la capacitat d'autogovern al nostre municipi. Amb la celebració de la Festa de l'Autogovern 2023, la clau, la qual inclourà la convocatòria d'una sessió extraordinària del ple de l'Ajuntament de caràcter institucional a celebrar el proper diumenge 12 de març de 2023, a les 11:30 a l'Auditori Municipal de les Dominiques i tot seguit a la finalització de la sessió plenària la realització d'un acte públic institucional. Segon, propiciar la major participació ciutadana en la Festa de l'Autogovern 2023, tot donant una especial difusió a la celebració de la sessió plenària extraordinària i a la realització del posterior acte institucional. Moltes gràcies. Comença la lectura del manifest. Evidentment, molt bon dia a totes i a tots. Ens reunim en sessió plenària per commemorar la data de l'11 de març de 1576, dia en què el rei Felip II va signar el privilegi d'universitat per a Carcaixent. Renovem així l'acord d'aquell 11 de març de 2001 i celebrem una de les fites històriques més significatives de la nostra història, la que ens va atorgar la potestat de poder decidir com a poble sense la tutela de la vila de la que havíem format part fins a aquell moment. Hi ha bastant de consens en atorgar-li a aquesta data caràcter fundacional, o si més no, considerar-la la primera part d'un procés que va culminar 13 anys després, en 1589, amb el títol de Vila Reial. Conèixer les circumstàncies socials, econòmiques o jurídiques del moment és fonamental per ajudar a comprendre el perquè d'aquests processos, el seu significat i el seu abast. Afortunadament, el cas de Carcaixent, com el d'altres pobles del voltant, ha estat objecte d'estudi i tenim constància que durant la primera meitat del segle XVI, a la Ribera del Xúquer va haver un important creixement econòmic gràcies a la sericultura, que va dinamitzar la societat. El cultiu i el comerç de la seda, de la mateixa manera que va ocórrer segles després amb el cultiu i comerç de la taronja, propiciaren importants recursos, un significatiu augment demogràfic i una transformació urbana, així com també el sorgiment de noves elits locals. Aquestes noves elits anhelaven assumir alguns dels càrrecs municipals d'Alzira i ho aconseguiren, però sobretot aspiraven a controlar i administrar els rèdits inherents i derivats del creixement que estava experimentant la població. La segregació, d'alguna manera, era una aspiració interessada
que es va completar amb el reforçament del sentiment de comunitat imaginada, impulsada per les mateixes oligarquies, un sentiment que anava reforçant-se a partir del contacte amb situacions properes de l'entorn, que ja s'encaminaven cap a la segregació. Aquesta situació es produeix quan Europa era un continent amb lluites per afirmar el poder al voltant dels grans estats. La monarquia bregava pel manteniment de l'imperi i necessitava recursos. Els processos de segregació i les rentes que generaven foren un complement afegit a l'or provinent de les Amèriques. Es donaren, per tant, unes circumstàncies propícies per afavorir els processos de segregació, per la gràcia del monarca i la seva conveniència, evidentment. Algemesí va ser el primer en aconseguir el privilegi d'universitat en 1574 i tot seguit Carcaixent en 1576. Amb independència de les causes i motivacions, allò important és el canvi innegable a diferents nivells que va propiciar el privilegi per a Carcaixent, amb l'inici d'un camí sense retorn i la constatació d'un grau de prosperitat important que necessitava d'un nou marc competencial per poder seguir desenvolupant-se. Ser universitat va comportar una nova organització del govern municipal, amb els corresponents càrrecs i òrgans, la possibilitat d'administrar justícia en determinats casos, aplicar impostos, actuar per assegurar l'abastiment a la població i disposar d'un terme propi com a marc d'actuació, estatus que es va consolidar en 1589 amb la consecució del títol de Vila Reial. Ara bé, malgrat la transcendència del privilegi, ens trobem davant d'un esdeveniment que és bastant desconegut per a la majoria de la ciutadania, tot i la celebració anual des de fa més de 2 dècades. D'ahir la importància de renovar l'acord de commemoració un any rere any, normalitzar-lo i incorporar-lo al nostre imaginari col·lectiu. Data fundacional, inici de la independència, tant se val, perquè allò realment important és tindre consciència d'on venim i reivindicar l'aportació que al llarg del temps cada carcaixentina o cada carcaixentí ha fet a la història del seu poble, des dels àmbits on ha desenvolupat la seva activitat laboral, política, cultural, artística o social en general. En aquest sentit, no està de més recordar que en la cronologia local hi ha dates clau de la nostra història, esdeveniments i protagonistes. I a poc que reflexionem, ràpidament identifiquem fets que varen suposar canvis que van conduir Carcaixent cap a nous estadis de prosperitat. La introducció de la seda, el privilegi d'universitat i el títol de Vila Reial, que ja hem parlat, però també la concessió que va possibilitar construir la séquia, la conducció de l'aigua des de la Font de la Parra o la introducció de la citricultura i la transformació de bona part del terme a regadiu, per posar exemples significatius. Són fites històriques i referents de nous temps. Pel que fa a l'11 de març de 1576, i d'acord amb els investigadors, hi ha el convenciment que les classes dominants del segle tenien objectius concrets i d'alguna manera aspiraven i aconseguiren la seva comunitat imaginada. 5 segles després, és agosarat preguntar-se si la societat carcaixentina actual té també uns objectius i una comunitat imaginada cap a la que adreça els seus esforços individuals i col·lectius? La societat local d'avui en dia, fins i tot la de les últimes dècades, té objectius clars a la manera com els podien tindre les elits del segle XVI? De cap manera és ara el moment d'abordar aquestes qüestions, perquè estaríem obrint un llarg debat que supera en molt l'interès de la celebració. Això no deixa per a que no es les hagin de plantejar en algun moment i, en la mesura de les possibilitats, arribar a conclusions el més encertades possibles. Mentrestant, i en consonància amb el que esdevé en molts altres llocs, casos i àmbits, és evident que Carcaixent, com a poble, com a societat, s'enfronta a un futur incert, amb moltes incògnites i amb una capacitat d'actuació molt limitada. La globalitat d'una banda i d'altra banda la pluralitat d'agents actuant per tot arreu ens han situat en un escenari en el que dominen les decisions pensades per al curt termini. I si bé és cert que aquest tipus de decisions han sigut o són molt útils per a la supervivència o per a moments crítics, no ho és menys que impedeixen aconseguir objectius de major calat, aquells que realment possibiliten la transformació econòmica, social, cultural, ambiental, etc.
Prenent com a exemple la gent i el lloc de Carcaixent del segle XVI, que com hem suposat tenien en ment aquesta comunitat imaginada, independent, amb un objectiu més o menys definit, la ciutadania i el poble de Carcaixent actuals també hauríem d'aspirar a definir, construir i liderar un projecte comú que fora mínimament compartit per tota la comunitat, sobre el que aplicar els esforços individuals i col·lectius. I això ara en un escenari molt més complex que el del segle XVI. No és una tasca fàcil, al contrari, més no per això no hauria de faltar este propòsit en qualsevol recull d'aspiracions socials. I el nostre interès avui, que celebrem la concessió de l'11 de març de 1576 del privilegi d'universitat, és reivindicar aquell esperit per a les generacions presents i futures. En mans de totes i tots està fer-ho possible. Moltes gràcies. I ara ja donem per tancat el plenari d'avui. S'alça la sessió, com se sol dir normalment, i anem a continuar amb l'acte institucional. Enguany hem aprofitat l'ocasió per ampliar el coneixement dels esdeveniments concrets que foren fonamentals en l'obtenció del privilegi d'universitat. En altres ocasions hem aprofitat per parlar de patrimoni, per parlar de paisatge, per parlar de música, per parlar de molts aspectes que ens afecten com a societat, com a poble. Però enguany hem intentat anar un poquet més enllà en el tema que avui celebrem. I ho fem perquè tenim la sort de comptar molt a prop amb investigadors que han treballat aquella època. De fet, l'origen ara fa 22 anys d'este acte està en el treball d'un altre carcaixentí, que avui no el veig així, pensava que havia vingut, que és Paco Torres. Ell va publicar en 1999 un llibre, un treball que es deia Evolució del mapa municipal valencià. En aquell treball hi havia una sèrie de referències que, evidentment, mos picaren la curiositat i a partir d'ahir sorgí la proposta de celebrar el dia 11 de març. I Paco i altres investigadors s'han interessat per aquests processos i les circumstàncies en què es van produir. I entre aquests altres, avui estan entre nosaltres, Vicent Garés Timor, conforme he dit, és nascut a Alzira, però actualment veí de Carcaixent. I ell serà qui ens il·lustre d'ací un momentet. Per a qui no conega a Vicent Garés, és llicenciat en Història per la Universitat de València i es va doctorar en Història Moderna fa poc, el 2022, amb un excel·lent cum laude amb la tesi Grups de poder i violència social a una comarca valenciana, la Ribera del Xúquer, en el període 1523-1585. Ha impartit la docència a la Universitat de València i actualment és professor a l'Institut Ausiàs Marc de Gandia. Ha participat en diversos treballs d'investigació i compta amb diverses publicacions sobre la societat de mitjans del XVI en la Ribera, principalment. En una d'aquestes tantes publicacions s'aborda la creació de la confraria de la Minerva i les conseqüències que tingué per a Carcaixent i la vila de la que aleshores depeníem, Alzira. I aquest fet es va interessar especialment i per això Vicent està avui així amb nosaltres. Vist des de la perspectiva actual, i per a qui no coneix tots els detallers de la creació de la confraria, pot semblar que estiguem parlant d'un fet de caràcter religiós, però tot junt de la realitat. A banda de ser, evidentment, un fet religiós, té moltes altres connotacions, possiblement més importants i de major calat, que són les que van donar lloc amb el temps al privilegi d'universitat per a Carcaixent. Per això hem convidat al professor Vicent Garés perquè ens acompanyi. Hem d'agrair que hagi acceptat des del primer moment la invitació i, per tant, Vicent, a partir d'ara el micro és teu, quan vulguis, i endavant. Sí. Señor alcalde y corporació municipal, senyor cronista oficial de la ciutat, membres i representants d'entitats locals carcaixentines, carcaixentins, senyores i senyors,
Avui, com bé s'ha dit i s'ha reiterat, ens reunim ací per commemorar que tot just fa 447 anys, l'11 de març de 1576, Felip II decidí concedir a l'aleshores llogaret de Carcaixent la segregació de la vila d'Alzira. He de confessar que és un honor i una satisfacció estar avui ací, rodejat d'amics i amigues, de carcaixentines i carcaixentins, i per tant vaig a per davant el meu agraïment al senyor alcalde i a la corporació municipal per haver pensat en mi i possibilitar que em puga dirigir a tots vosaltres. Faig ostensible l'agraïment també a les persones que durant anys han facilitat la meva tasca investigadora i divulgadora, i ben especialment a Bernat Aràs, a Francesc Torres, que avui nos acompanya, a Maricreu Trujillo i, com no, a Aurelià Lairón. Sense el bon fer i observacions, consells dels quals ara possiblement no podria portar a rogle tot el que em dispose a explicar. Bé, aprofito l'avinentesa, encara que ja s'ha dit, per indicar que durant anys les meves investigacions han tractat de divulgar i posar en valor, entre altres coses, la singladura de Carcaixent i de tots els pobles que depenien d'Alzira envers la emancipació i l'autosuficiència administrativa. Bona prova d'això és la transcripció i restitució al poble de Carcaixent del privilegi, del text de privilegi d'universitat efemèride que avui es commemora. El vaig transcriure allà pel 2010, ja ha plogut una miqueta, i per a mi va ser un honor i per als carcaixentins espero que i carcaixentines un regal. Bé, uns quants anys més tard, el 2014, s'ha dit fa un moment, amb treballs de Bernat Aràs, Milagros Càrcel, Vicent Pons i altres investigadors com a precedents, va veure la llum un article que intentava posar de relleu els conflictes i les conseqüències de la fundació de la Cofradia de la Minerva de Carcaixent i també la seva importància cabdal en el procés cap a la independència d'aquest poble de la vila d'Alzira. Així és que avui, com ha dit el senyor alcalde, aquest és l'assumpte en el que centraré la meva exposició. No obstant això, crec pertinent numerar altres episodis ben escaients, alguns dels quals ja han vist la llum en altres publicacions i que caldria en alguna altra ocasió tractar en un dia com avui. Per exemple, em referisc als tràmits que conduïren a la segregació. He pogut estudiar tots els tràmits des del principi, des de 1547 fins a 1576, la pugna per la batllia de Carcaixent entre dos de les faccions dels talents, el 1580, o, com no, la conformació de la primera insaculació, el 1589, entre d'altres. És per això que avui m'agradaria que tots i totes se n'anareu d'ací amb tres xicotets regals. Com podeu observar, a la presentació hi ha tres còdics QR, els quals donen accés a tres articles o treballs. En primer lloc, sota el hashtag article Minerva, en primer lloc, sobre el hashtag privilegi, que és el primer que tenim, si fem d'esquerra a dreta, el que trobareu és la transcripció completa del privilegi d'universitat de l'11 de març de 1576. En segon lloc, sota el hashtag article Minerva, el QR està enllaçat amb l'article que vaig escriure el 2014, que em va publicar la Universitat de Lleó i que pràcticament el que fa és explicar les conseqüències de la fundació de la Cofradia de la Minerva, sobretot les conseqüències conflictives, la violència que això va generar. I finalment, l'últim QR, el que conduïs és a un apartat de la meva tesi doctoral en què he revisat i actualitzat més recentment tot el que se sap sobre l'assumpte.
Tot això ho he fet amb la intenció d'aconseguir la màxima difusió entre vosaltres i perquè aquelles persones que tinguen el gust i ho desitgen ho puguen llegir i ho puguen aprofundir una miqueta més del que jo podré fer avui així en la meva exposició en el meu treball sobre la Minerva. Bé, sense més dilacions passe a referir el contingut. La intervenció consta aproximadament de 4 o 5 parts, una xicoteta introducció, seguida d'una breu explicació sobre la significació de la processó del Corpus Christi a la vila d'Alzira durant el segle XVI i també parlaré, com no, de la constitució de la cofradia de la Minerva de Carcaixent i finalment em detindré en els processos judicials que va suscitar entre Alzira i Carcaixent, a més de les conseqüències violentes i conflictives que això va provocar. I ja per a finalitzar tractaré de fer un poquet de conclusió. Bé, a tall de començar, com ha assenyalat fa un moment, voldria destacar unes quantes idees per a situar-nos. Algunes són bàsiques i ja s'han dit en el dia d'avui. En primer lloc, convé assenyalar que des del segle XIII, des de la conquesta de Jaume I, Carcaixent i tota l'Horta de Cent, formaven part del terme particular i contribució d'Alzira. D'ahir que la documentació en referir Carcaixent empra expressions com ara carrer d'Alzira o lloc. Aquestes són les més habituals fins a la concessió del privilegi d'universitat. La segona idea que cal subratllar és que, arribats al segle XVI, Carcaixent va voler trencar els lligams de dependència que la unien a la vila d'Alzira i constituir-se com un municipi independent. I els primers tràmits, contràriament al que havien pensat fins ara, que començaven en 1563, això és el que pensaven fins ara, comencen en 1547, cosa que situa a Carcaixent com el llogaret pioner de tots els que dins del Regne de València van intentar i van aconseguir demanar la segregació de la seva vila mare. Però això ho haurem de tractar en una altra ocasió. Bé, aquest desig d'autogestió s'empara en l'expansió econòmica, demogràfica i urbana que va experimentar Carcaixent, però també Algemesí i Guadalsuar durant el segle XVI. I si ens fixem un poc en les dades demogràfiques que tenim així baix, el que s'observa és que a partir de 1481 la població no parava de créixer i que entre 1535 i 1572 es va produir el salt qualitatiu perquè Carcaixent va duplicar la nòmina de veïns i veïnes i això li va possibilitar caminar més ràpidament cap a la independència. Així les coses, el que cal dir és que a les acaballes del segle XVI Carcaixent ja superava amplament el miler i mig de persones residents. No he volgut anar amb les xifres fins a finals del segle XVI, però la font és Francesc Torres i Faus i si aneu a l'article en què ell va transcriure el privilegi de vila, ahí teniu totes les dades molt més ampliades. Bé, aquesta ampliació demogràfica i urbana fou possible en bona mesura a l'expansió del conreu de la morera i a l'elaboració de la fibra de seda. No de vegades el producte tenia en aquell moment bona eixida als mercats com ara la ciutat de València i també a les ciutats i viles castellanes encapçalades per Toledo. I si ajuntem això i si afegim unes quantes famílies principals de Carcaixent, com ara els Talents, els Garrigues, els Albelda, els Lloret, els Armengol, els Timor, entre d'altres, els quals van fer diners d'aquest negoci de la seda, tenim tots els ingredients que van permetre conformar una elit pobletana amb voluntat dirigent. Finalment, en aquesta breu introducció, o no tan breu, finalment, l'últim aspecte que em queda per esgrimir és el de les cofradies. La vila d'Alzira era una de les poblacions més populoses del regne. Per tant, va albergar cofradies des de ben prompte. De fet, en tenia una de les més antigues, la de Sant Agustí, de 1307.
En acabant, n'aparegueren altres, tal com podeu veure al PowerPoint. Ara bé, val a dir que l'associacionisme religiós va viure a la vila i contribució d'Alzira una verdadera efervescència abans i després del Concili de Trento i de la promulgació dels principis de la Contrarreforma. Com vos he dit, a la presentació vos he posat un llistat perquè un poc seguiu l'evolució en cadascun dels pobles, però de totes elles convé ressaltar avui les cofradies del Santíssim Sagrament sobre Minerva. Com veieu, Carcaixent va ser la primera a constituir-ne una, el 1560, però el 1565 Algemesí també va seguir l'estela de Carcaixent i en va fundar una amb idèntiques conseqüències. Pel que fa a la primitiva cofradia del Santíssim Sagrament, sobre Minerva, el que cal dir és que va ser fundada pel dominic Tomàs Estela a l'església de Santa Maria sopra Minerva de la ciutat de Roma, allà pel 1538 o 1539, i d'ahir li ve el nom a la cofradia, que és un nom un poc estrany, possiblement. En els seus estatuts van ser aprovats per el pontífex Pau III el novembre de 1539, amb la finalitat de promoure la evangelització i el culte al Santíssim Sagrament. Aquesta cofradia, la romana, va ser la matriu de moltes altres, com la de Carcaixent, que s'estengueren per tota la cristiandat i que van estar sempre al servici de la doctrina del Concili de Trento. Tanmateix, al Algemesí i a Carcaixent, aquesta mena de cofradia esdevingué també una eina en mans de les elits pobletanes a l'hora d'obrar un tram més del camí envers l'autosuficiència político-administrativa cap a la independència. No per casualitat, es van convertir en un instrument que va cercar de provocar una minva en la representació social del poder d'Alzira, la principal festivitat del qual, aleshores, era el Corpus Christi, i no per casualitat se va fundar, per tant, una cofradia de la Minerva. Sí. El Corpus d'Alzira es remuntava, si més no, al segle XIV i gaudia de la protecció eclesiàstica i municipal, fins l'extrem que havia establert una amalgama político-espiritual que freqüentment el que feia és que superava el sentiment religiós, anava més enllà del sentiment religiós, per a convertir-se en la plasmació o en una plasmació social i ideològica del sentiment cívic de la comunitat, és a dir, en un element transcendental de legitimació i propaganda. A més, la processó feia segles que presentava una gran aparatositat. Podeu veure amb l'escut d'Alzira he volgut significar per on transcorria la processó. Transcorria pels principals carrers de la vila, engalanats per a l'ocasió, és a dir, des de l'església de Santa Maria creuava la vila a través del carrer Major fins a la plaça de la Vila i Santa Catalina, encara que moltes vegades també finalitzava en el portal de la Trinitat, que és més o menys on estava el cinema Colón. A la comitiva no faltaven els oficis corporatius, com puguen ser els gremis, i també que acudien, i altres cofradies que hi acudien, els representants de les parròquies de la vila i dels Ravals i de la contribució, entre ells els de Carcaixent, els representants de la parròquia, de Ternils i de Carcaixent, els ordres religiosos, les dignitats eclesiàstiques, tot seguint una prelació que ja venia, una jerarquia, una prelació que s'acostumava, i que solien sempre fer-ho de la mateixa manera, amb els elements identificatius com puguen ser banderes, estandards, creus, de manera que conferia molta solemnitat al discórrer processional alhora que establia també una jerarquització en la representació i diferenciava els distints participants.
El seguici processional s'iniciava amb la desfilada a la dreta de les lluminàries de les parròquies de Santa Maria i Santa Caterina. A continuació processionaven els penons dels gremis, acompanyats pels seus tabernacles. Immediatament darrere el que venia era la senyera major, portada pel justícia, assistit pels jurats vells. La cua de la bandera es reservava per al síndic i per a l'escrivà o per a personatges il·lustres del clergat i la noblesa. Seguidament desfilaven els diferents representants de les rectories i del clergat secular i regular de la població i després ja venien les roques, els entremesos d'Adam i Eva, el del martiri, en al·lusió a Sant Bernat i les germanes, el de Sant Jordi, entre d'altres. També la tarasca, l'àguila, el drac, la vara, els gegants, els nans, etc. I finalment tancava la processó la custòdia del Corpus Christi de Vaipalis, la qual portaven els jurats que iniciaven el seu ofici. Darrere, final ja de la processó, al final, desfilaven els devots. Bé, pel que fa a la constitució de la Cofradia de la Minerva, cal assenyalar que la bula que va permetre la fundació va ser concedida per Pius IV el 2 d'abril de 1560. No obstant això, el document no va arribar ací a Carcaixent fins al 6 d'octubre següent i a continuació el rector, mossèn Cosme Ridaura, en aquell moment el rector de l'Assumpció, el síndic, Bernat Alens, i altres habitants i futurs confrades de la població es van reunir per a constituir-la i repartir els càrrecs i l'administració. A la presentació vos he transcrit la nòmina de tots els carcaixentins que es van personar a la primera constitució de la cofradia i al repartiment dels càrrecs el 1560. Com podeu veure, estan ordenats per famílies i bàsicament el que podem veure és que es tracta dels cognoms més preeminents i acabalats del Carcaixent d'aquest moment. Bé, no obstant això, l'ordenació dels primers estatuts o els primers capítols de la cofradia no es produí fins al 4 d'abril de 1563, quasi 3 anys després, moment en el que es van reunir en l'església de l'Assumpció de Carcaixent novament el rector Ridaura, l'escrivà de la cofradia, que en aquell moment era Bertomeu Osset, el clavari i també síndic de la segregació, Bernat Alens, perquè vegeu que el síndic, la persona encarregada de segregar Carcaixent d'Alzira, estava present i era un dels impulsors de la cofradia, el prior, que era mossèn Francesc Garrigues, i també un grapat de confrades que he detallat també el nom a la presentació. Tots ells juntam un notari d'Alzira que era Josep de Luca. D'aquesta manera és que van acordar regir-se per mitjà de 5 capítols que he resumit també així a la presentació. No sé si cal que el llegeixi per no cansar-vos massa en la meva veu i no cansar-me jo la veu. Però bé, en essència es tractava de l'obligació que tenien els càrrecs de la cofradia a portar a la memòria els confrades de la cofradia difunts, visitar els confrades malalts i, sobretot, socórrer amb diners als més pobres. Això seria el primer punt. El segon punt, cada tercer diumenge de mes s'havia de realitzar l'exposició pública de la bula pontifícia, pregar per la reconciliació dels cristians, que, com sabeu, en aquell moment estaven dividits entre els reformistes i els catòlics, entre els partidaris de la reforma luterana, calvinista, etc., i els catòlics, pregar per la unió, novament, dels cristians i celebrar l'Eucaristia. El dijous sant, els cofrades, aquest era un dels actes molt importants, perquè el dijous sant els cofrades feien una processó de nit o de vesprada nit en què es feia escrupolós silenci i total devoció al Santíssim Sacrament.
El clavari i l'escrivà, a més, tenien l'obligació d'amonestar tots els devots i confrades que trencaren el silenci. El quart punt era que davant la mort d'un confrade s'havia de congregar tota la confradia al soterrament. I el cinquè, també importantíssim, és que la vespra i el dia del Corpus, a banda de fer la processó, i també el dimecres i el dijous i el divendres sant i el diumenge de cada mes, s'havia de preparar la taula on s'havia d'exhibir la bula papal i després de la missa se solien cobrar els ingressos dels confrades nous. Així les coses, com haureu vist, no resulta agosarat afirmar que la fundació de la Cofradia de la Minerva de Carcaixent estava intencionalment encaminada a provocar una minva de la representació del poder que ostentava la vila d'Alzira i, a més, aquesta confraternitat també fou un instrument de vital importància per a les oligarquies de Carcaixent, per a les oligarquies pobletanes. En altres paraules, la fundació de la cofradia va permetre la celebració d'una Setmana Santa pròpia i també d'una processó del Corpus Christi pròpia i independent a la de la vida d'Alzira, que amb el suport de la parròquia i de les oligarquies personificades en el síndic els permetia incidir en la construcció de la comunitat imaginada carcaixentina diferenciada, per tant, de la vila d'Alzira. En aquest sentit, convé no oblidar que aquest tipus de manifestacions eren una plasmació social i ideològica del sentiment cívic de la comunitat, és a dir, un valuós instrument de legitimació i propaganda. Bé, i ara anem ja a la quarta part de la meva intervenció, que són els processos judicials entre Alzira i Carcaixent i les següents seqüeles violentes. Bé, els processos judicials entre Alzira i Carcaixent per motiu de la fundació de la Cofradia de la Minerva no van ser immediats, no es van produir el 1560, sinó que no foren presents fins el 1563, 3 anys després, quan la Cofradia de la Minerva de Carcaixent va instituir els estatuts, o va posar per escrit ja els estatuts. Això fou així perquè, a diferència del que havia ocorregut en les anualitats anteriors, Carcaixent decidí el 1563 organitzar la seva processó del Corpus Christi el dia corresponent al Corpus Christi i no el diumenge posterior. I ahir on va entrar en conflicte amb la processó i amb la vila d'Alzira. Per cerciorar-se'n, basta fer una ullada a les queixes del síndic d'Alzira davant la Real Audiència de València i, com diem, Miquel Jeroni Climent el que feu és aplegar-se el 19 de juny de 1563 davant del tribunal per excel·lència, el Tribunal Valencià de la Real Audiència, i clamar-se de l'absència dels representants de Ternils i Carcaixent a la processó, a la festivitat del Corpus Christi d'Alzira. Climent no deixa llocs a dubtes en la seva exposició, és més, detallar amb pèls i senyals tot el que havia succeït en els darrers mesos, és a dir, entre abril i juny de 1563. D'entrada, incidir sobre l'oposició del rector, mossèn Cosme Ridaura, i dels habitants de Carcaixent a assistir des de feia anys a la processó del Corpus de la vila d'Alzira, i ho dient les següents paraules. Molts anys ja que el rector i habitadors del lloc de Carcaixent, per sinistres respectes, procuren repugnar i no volen obeir als just manaments que per la justícia, jurats i oficials reals de la vila d'Algesira, de la qual lo dit lloc és carrer de la jurisdicció i contribució, lo són fets. Assenyalament d'anar amb la creu i capa de l'església del dit lloc o de l'església del lloc de Ternils, que és cap de la dita de rectoria, a acompanyar la processó que en el dia del Corpus cascun any se fa en la dita vila d'Algesira amb el Santíssim Sacrament. Però en d'alguns anys a esta part és estat forçat als dits justícia i jurats de la vila d'Algesira amb lletres gravatori del present oficial eclesiàstic de la present ciutat, compel·lir-los per haver d'anar a la processó.
A continuació, Climent assenyalà que a Carcaixent s'havia organitzat una processó paral·lela a l'Alzirenya mitjançant la constitució de la Cofradia de la Minerva, la qual no havia obtingut el pertinent permís del Consell i, a més, vulnerava l'immemorial dret de la capital de la Ribera a reunir a tots els representants de les esglésies de la seva contribució a la processó. De més a més, explicar que estant prop de la data de la festivitat, els carcaixentins havien escollit el dominic Francisco Mejía de Molina, el bisbe de Fez, per preservador. I a partir d'aleshores, aquest personatge, en poc més de 2 mesos, havia fet que els esdeveniments d'un costat i de l'altre s'hagueren succeït vertiginosament. Les parts havien iniciat causes en quasi tots els tribunals possibles, cosa que havia acabat d'embolicar la troca i havia parat en un enfrontament directe entre la jurisdicció eclesiàstica i la jurisdicció reial. D'entrada, la vila d'Alzira el que havia fet era tractar l'assumpte al Tribunal de Justícia local, però els carcaixentins i confrades de la Minerva s'havien queixat perquè entenien que el Tribunal d'Alzira podia ser parcial, una cúria parcial que no respectaria els seus interessos, i per això van instar un altre plet en el Tribunal Diocesà de València, de l'Arquebisbat. Això no obstant, també els carcaixentins, els confrades de la Minerva, diguem-ne que van jugar una miqueta brut perquè demanaren com a jutge el bisbe de Fez, el que era protector de la cofradia, i això era jugar brut. Quan Francisco Mejía de Molina fou ratificat com a jutge competent, les autoritats alzirenyes decidiren iniciar un plet a la Real Audiència i elevar la causa eclesiàstica del Tribunal Diocesà directament a la Santa Seu, en la qual cosa, en poc més de 2 mesos, una quantitat de plets innumerable i la qüestió va arribar a la Santa Seu. La contundent resposta del Consell d'Alzira el que feu va ser provocar les represàlies del bisbe de Fez. El bisbe de Fez es va presentar a Alzira i amb les seues mans llavades i amb la gravetat que això suposava, va manar a alliberar als presos de la presó d'Alzira sense permís del justícia, que en aquell moment era mossèn Nicolau Lluquí, i tot apunta que en l'estira i arronsa va excomunicar i maleir també al síndic d'Alzira, que era Pere Gasc en aquest moment, i poc després també va excomunicar al mateix justícia. En acabant, va accedir a l'església de Santa Caterina i vos he volgut també posar el trosset del text de la Real Cancelleria que diu el que va fer el bisbe de Fez dins de Santa Caterina. Diu, el bisbe de Fez ha fet publicar en la trona de l'església de Santa Caterina de dita vila unes lletres gravatòries contra l'odit síndic de la dita vila, manant traure en crucifici cobert de negre en la dita església, encenent en aquell moltes candeles i llançant-les en terra, i fent esparcir aigua beneïda en la dita vila i fent-lo cantar per salt de la maledicció en la dita trona. És a dir, va maleir i excomunicar, va maleir de tots els alzirenys i excomunicar als seus dirigents. Per tant, és d'entendre que els litigis, lluny de solucionar-se, s'allargaren durant els mesos posteriors. De fet, calgué esperar fins al mes d'octubre perquè les autoritats d'Alzira i els pobletans i confrades de Carcaixent arribaren a una concòrdia i el bisbe de Fez alçara les excomunions als alzirenys. Ara bé, eixa primera conciliació, la veritat és que no va servir de res perquè l'episodi de 1563, el que acaba de descriure, es va repetir amb els mateixos protagonistes, gairebé amb els mateixos protagonistes, i uns quants mesos més tard. El detonant fou la contestació de la Santa Seu. El comportament del bisbe de Fez havia motivat que la vila d'Alzira elevara una queixa a Roma, aprofitant la convocatòria de les Corts de 1563,
i la presència a Montsó, que on se celebraven les Corts, d'un legat pontifici. Per aquesta raó, la causa diocesana es reactivà en gener de 1564 i mossèn Cosme Ridaura, el rector de Carcaixent, fou citat reiteradament a declarar, però no es va dignar a comparèixer. En el seu lloc i en el de la cofradia, el qui acudí novament fou Francisco Mejía de Molina, el bisbe de Fes. Després de mesos de diligències, el 24 d'abril de 1564, el Tribunal Diocesà dictà sentència favorable al clero, jurats i Consell de la Vila d'Alzira, respectar l'immemorial costum d'Alzira de portar al clero carcaixentí a la processó del Corpus, i el que van fer els confrades carcaixentins va ser assajar una mena d'apel·lació, però els va ser denegada. També ho intentaren a la governació sense èxit. Així doncs, amb unes coses i altres, vora una mesada més tard, la Cort Eclesiàstica Valenciana no havia intimat, encara no havia publicat la resolució del pleit a les parts. De fet, els comissionats de la diòcesi, de l'arquebisbat, no es van personar a Carcaixent fins el 31 de maig, el jorn mateix, el dia mateix de la processó del Corpus Christi, poc abans que començara la processó a Carcaixent. Les ordres que havien rebut eren molt clares. Calia que el rector de Carcaixent, amb la creu i la capa, acudira a la processó d'Alzira i que els carcaixentins celebraren el Corpus un altre dia. Però, clar, per això calia que a Carcaixent es llegira la comissió, es llegira el manament. I el manament el teniu, bàsicament, el teniu així. Diu, accediscau i aneu a la vila d'Alzira amb les creus majors i capes millors que tindreu en dites esglésies o en altra d'aquelles, i assistiu juntament amb els escolans i llumeners, segons que es practica en la processó que es fa i acostuma de fer en la vila d'Alzira en el dia del preciós cos de Jesucrist. I així mateix manam sols les dites penes d'excomunicació i de ben lliures a vosaltres, reverend rector, veïns i habitadors del lloc de Carcaixent, i als confrades de la cofradia del cors preciós de Jesucrist en la dita església de Carcaixent, dicta supra Minerva, i a cadascú de vosaltres que no façau, ne fer façau, ni presumiscau fer, ni fer processó alguna en el dit lloc de Carcaixent del dit cors preciós de Jesucrist. Aquella fareu el dia que voldreu dins de l'octava de la dita festa. Malgrat això, els carcaixentins el que van fer va ser desobeir els manaments i desfilaren pels carrers del Llogaret també el 1564, és a dir, no anaren a Alzira, i a la revisió que he pogut realitzar de l'assumpte en ocasió de la tesi, el que teniu al tercer codi QR, que vos he posat al principi, es narra tot amb major luxe de detalls del que jo així exposaré. Així sols vos faré un breu resum, per no allargar-me massa, i és que, pel que sembla, d'entrada el rector Cosme Ridaura s'ha amagat dins de l'Església de l'Assumpció amb la finalitat que els legats de l'arquebisbat no pogueren entregar-li les disposicions, no pogueren entregar-li els mandats. Quan els legats el trobaren, que estava amagat dins d'un armari dins de l'Església, Ridaura intentà impedir que el text es llegira en la trona, en el púlpit, davant de la multitud, i el que feu va ser esperonar als habitants de Carcaixent a fer orelles sordes i a desobeir. És més, ordenar que tot el que tinguera arcabussos i acudira a la desfilada amb els arcabussos, armats, tots els carcaixentins armats. Així doncs, la processó del Corpus s'inicià custodiada per uns pocs carcaixentins amb clara rebel·lia i pedrenyal en mà. A mitjan processó feu acte d'aparició Onofre Traucador, que en aquell moment era el justícia d'Alzira, cosa que provocà el deslluïment també de la solemne processó de l'illa del Xúquer. És a dir, la de Carcaixent
va ser una miqueta desastre, la d'Alzira aquest any també. I això provocà que alguns carcaixentins, sols alguns, prengueren por i abandonaren fins i tot els arcabussos i fugiren. Tot i això, la processó del Corpus de Carcaixent no s'aturà, no es parà. Convé pensar que, per una miqueta de respecte devocional, el Santíssim Sacrament tornà al temple, obviant això sí moltes de les solemnitats i amb major celeritat. Al remat, l'incompliment del mandat diocesà suposà l'excomunicació del clero i de tots els habitants de Carcaixent, i tot això sembla que es feu en molt poc de temps, perquè no tingué l'excomunió, la veritat és que no va tindre molts efectes. Bona prova d'això és que a primers de juny Miquel Jeroni Climent, el síndic d'Alzira, es queixà davant de l'arquebisbat que Carcaixent i l'Horta de Cent continuava celebrant misses malgrat que estaven tots excomulgats. Fet i fet, el desafiament dels habitants de Carcaixent tingué notables repercussions. D'entrada, convé referir l'erosió de les relacions entre els pobletans de Carcaixent i els dirigents alzirenys. La ruptura s'escenificà a finals de juliol de 1564, quan es presentaren al lloc de Carcaixent misser Miquel Jeroni Valero, mossèn Francesc Joan Valero, el seu germà, eren fills de Miquel Valero, mossèn Cristòfol de la Tonda, que era familiar del Sant Ofici d'Alzira, i el mateix vicari i rector de la parròquia de Santa Caterina d'Alzira, els quals, arribats a Carcaixent, haurien proferit amb altes veus per les carreres de Carcaixent paraules molt deshonestes i perjudicials contra el rector de l'Església i habitadors i veïns del dit lloc. Jo vos he posat un fragment una miqueta més extens, però bàsicament és això. Es van presentar les autoritats d'Alzira i començaren a blasfemar i a dir de tot pels carrers de Carcaixent, clavant-se amb els carcaixentins per allò que havien fet a la processó del Corpus Christi. Bé, en el plànol legal, entre 1565 i 1567, contràriament al que calia esperar, a la vila d'Alzira li van ploure les sentències desfavorables, les quals acabaren de concedir els instruments de propaganda necessaris perquè les oligarquies de la seva contribució, entre elles les carcaixentines, pogueren bastir les seues comunitats imaginades. I clar, a partir d'ahir ja no hi hagué marxa enrere. La cofradia de la Minerva de Carcaixent es pot dir que havia complit el seu paper desestabilitzador de la representació social de la Vilamare i això, la resta de la contribució sols feu que afegir-se. Com he dit, el Gemesí, el 1565, també va fundar una cofradia de la Minerva amb les mateixes repercussions. I, a més, tots els pobles de la contribució es van sumar a la causa judicial de la Real Audiència que es portava entre la cofradia de la Minerva i Alzira. Bé, així teniu un poc una llista de tots els cofrades de la Minerva que el 1565 estaven involucrats en el plet entre Alzira i la confradia. Els he posat també perquè veieu que no n'eren pocs i que alguns d'ells continuaven sent de les principals famílies de la localitat. Bé, a tall de conclusió, val a dir que a partir de 1563 la identitat i la cohesió de la comunitat imaginada de la vila d'Alzira, que des de la seva posició central administrava la seva contribució, es va veure fortament atacada i humiliada durant la principal i més representativa de les festivitats anuals, el Corpus Christi, on se significava i es proclamava socialment el seu poder polític. La causant va ser la cofradia de la Minerva de Carcaixent i a partir d'aleshores l'autoritat central d'Alzira esdevingué cada vegada més feble i més discutida, sobretot a mesura que creixeren les poblacions
del terme particular, la riquesa i l'atreviment de les seues oligarquies. Per la meva part, m'he avançat una miqueta, però per la meva part això és tot i espero que l'exposició hagi sigut del vostre agrat i que hagi sigut productiva. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Vicent, per l'exposició. Ens has contat un procés, no? Algú podria fer paral·lelismes en altres processos, hem parlat d'uns fets, d'uns protagonistes, d'uns cognoms que segurament els que esteu a baix reconegueu, sou vosaltres talents, Albeldes, Armengols, Timors, Garrigues. Moltes vegades sentim aquests cognoms i no sabem d'on venen i sobretot què feren en el seu moment. No sé si toca fer arbres genealògics i veure si part d'allò que va passar teniu alguna responsabilitat encara i si se vos podrien demanar interessos o què. La veritat és que en l'exposició de Vicent Garés hem pogut comprovar com les coses no sempre són allò que a primera vista semblen. N'hi ha una història, una intrahistòria, i al final, Vicent, anaves contant, i has contat detallets que perfectament podrien ser els ingredients d'un guió, d'una novel·la històrica, d'un guió d'una pel·lícula fundacional, a la manera de La conquesta d'Amèrica de John Ford. Ho tenim tot, sabem què és el que s'estava fent, i on anàvem i què va passar i per què no. I és molt curiós com que les confraries que es van crear en aquell moment aparentment tenien una intencionalitat, però realment el que pretenien era una cosa completament distinta. Ens has explicat també la rivalitat. Jo no sé si la rivalitat que durant molt de temps Carcaixent i Alzira han mantingut i que crec que ara no existeix, crec que n'hi ha molta harmonia. No sé si aquesta rivalitat venia per ahir o venia per altres motius, però al final ens donem compte que arribem a mitificar, a idealitzar determinats esdeveniments que està bé perquè ens ajuden a tirar endavant, però no n'hi ha que abandonar el que hi ha per darrere. Allò que els investigadors, rascant, passant hores i hores en els arxius, buscant documents i tal, i contrastant, arriben a crear teories noves, distintes, que sí que ens expliquen la realitat i, en aquest cas, la nostra història, la història de Carcaixent. Vicent, moltes gràcies, sincerament, enhorabona per l'exposició. Crec que valia la pena que la gent de Carcaixent coneguera un poquet més, que anara molt més enllà, i res més, enhorabona. I nosaltres volem fer-li un detallet en nom de l'Ajuntament de Carcaixent.